doncs benvinguts novament a la freqüència, a la sintonia de Televisió de Sant Cugat i potser m'ha fet TV per gaudir i disfrutar d'aquest partit de segona divisió sènior femení entre els conjunts del Sant Cugat i del Premià de Mar. Anem a donar les alineacions de tots dos conjunts per part del Sant Cugat, amb el número 3, Chiqui, el número 4, Meri, número 6, Bàrbara, número 7, Flequi, número 8, Blanca, número 9, Adriana, número 10, Daniela, número 12, Mar, i número 25, Alba, per part del Premià, amb el número 1, Mar, el número 5, Natàlia, número 10, Helena, número 11, Martina, número 9, Irene, i número 18, Nati. La veritat és que el conjunt del Premià ve amb 6 jugadores, un conjunt que evidentment per tot un partit bueno, és bastant justet. Una mica més de personal al conjunt del Sant Cugat. Bé, doncs, ja preparats, com deia, novament una salutació per tots aquells que estan amb nosaltres, per tots aquells que volen, gaudeixen i els hi agrada el futsal, i també, evidentment, a través del nostre canal, la nostra plataforma, doncs apoyant concretament el futsal, el futbol sala femení, com és aquest cas el Sant Cugat i el Premià de Mar. De les capitanes a punt de fer el sorteig inicial. Per la nostra part, hem gaudit d'un interessantíssim partit abans del conjunt del Sant Cugat i el Vacarisses, que s'han portat amb l'últim segon al partit a la seva butxaca al Vacarisses. Bé, doncs serà el Sant Cugat el que comenci encetant aquest partit, com deia, de segona divisió femenina. A veure què és el que ens ofereixen aquestes noies, aquests dos conjunts. Pilota per al conjunt del Sant Cugat. Pilota clarament, gol, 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 del conjunt del Sant Cugat en la primera jugada. Ha sigut espectacular. La dorsal número 7, la Flequi, la capitana del conjunt del Sant Cugat. Primera pilota que ha rebut, primera pilota de Puncheron. Primera pilota que entra ja directament dins de la porteria, que defensa Mar, la portera del Premià. Per aquells que estan a Premià, doncs, i que no han pogut assistir a aquest encontre, a aquest partit, doncs els anirà bé sintonitzar-lo a través de la TDT, a través de la televisió de Sant Cugat. Benvinguts, com dèiem, novament a la nostra freqüència i sintonia. És el Premià que intenta jugar en llarg. Pilota ara que robarà el conjunt, ha anat a terra. Finalment, com dèiem, ha anat a terra la jugadora del Premià i també la del Sant Cugat. Pilota, possessió per el Sant Cugat, el conjunt local, a través de la seva jugadora, la Bàrbara. És pilota enrere per la Flequi. Continua jugant el Sant Cugat. Pilota enrere amb la dorsal número 3, la Chiqui. Pilota enrere novament per la golejadora, la Flequi. Ha intentat aixecar la pilota, ara tindrà una molt bona ocasió novament. Ha amagat el xut, balona el segon pal, ha fallat in extremis. En aquesta situació, la dorsal número 4, pilota fora. Era la Meri. Una molt bona ocasió per part del conjunt del Sant Cugat. A veure si el coll ens respecta una mica, perquè ja sabeu que ens ha donat un atac de tos, quasi ens quedem sense veu amb el partit que us hem ofert també en directe a través de la televisió de Sant Cugat entre el conjunt del Sant Cugat de tercera divisió nacional i el Vacarisses. Victòria in extremis en l'últim segon del Vacarisses. Bona hora al robatori de la pilota. Bona parada. És pilota per al conjunt del Premià. Ha recuperat la situació
al Sant Cugat, que de moment va guanyant 1-0. Un gol prematur, un gol ràpid amb el primer minut, que ja puja el marcador. I ara una nova opció, una nova oportunitat del Sant Cugat. Demanem disculpes per aquests atacs de veu, perquè és la primavera, que no sé si acaba d'arribar, arriba o no arriba, però en definitiva ens afecta, i per el que estem veient bastant, com heu pogut comprovar, a nosaltres. Però aquí estem, en directe, en viu. És pilota ara mateix per al conjunt del Sant Cugat, pilota per elevació, finalment. Aquesta ocasió l'àrbitre ha pitat falta a favor del conjunt del Sant Cugat. Bé, doncs, a veure què és el que passa. A veure com tenim la estratègia. Només, com podeu veure, una jugadora a la banqueta del Premià. Efectius curts, el conjunt visitant del Premià de Mar. No així el conjunt local del Sant Cugat, que té 4 jugadores a la banqueta. 3 jugadores i una portera. És més factible per aguantar la intensitat i aquests partits. Pilota per al